és també Esquerra Democràtica una pista d'aterratge de cara a les eleccions municipals d'altres perfils independents que responguin a aquestes sensibilitats i que puguin enriquir les propostes electorals d'Esquerra Republicana a les eleccions municipals. El primer repte electoral, al marge de que puguin haver-hi eleccions espanyoles abans, però el primer repte electoral que en aquest país tindrem seran les eleccions municipals i en aquest objectiu de retornar aquesta hegemonia del centre cap a l'esquerra, la batalla de les eleccions municipals serà fonamental. I aquí hi ha un espai buit. Aquí hi ha gent que s'ha mogut en els entorns de Junts o de Convergència, que avui no té referències per l'ambigüitat que Junts està mantenint respecte al fenomen de l'aliança catalana. Per tant, gent de perfil progressista que havia tingut relació en aquest món. Hi ha també perfils de persones que havien simpatitzat amb el Partit Socialista i que constaten que avui el govern del president Illa és un govern més que mai en termes polítics depenent del govern espanyol i que, per tant, són persones que tenen ganes de col·laborar en la construcció d'aquest espai progressista i sobiranista que li convé en aquest país que torni a ser l'hegemònic i el majoritari. Per mi el més rellevant del que pot passar en els propers mesos tindrà a veure si es configura un nou escenari a la política espanyola amb un govern de majoria del Partit Popular i de Vox i que això canviarà la dinàmica de la política catalana. I aquí, segurament, on haurem de posar l'accent tots serà en la defensa de la Generalitat i, per tant, amb l'articulació d'un front democràtic catalanista el més ampli possible que vagi de Junts als Comuns, amb Esquerra i el PSC en la centralitat. I aquí caldrà obrir els debats de com Catalunya afronta un escenari de la política espanyola que serà extremadament complexa. Crec que aquest serà el debat que en la hipòtesi d'un canvi de majoria d'Espanya caldrà obrir a Catalunya. Som partidaris de parlar i que hi hagi una certa normalitat en el diàleg. També som partidaris de que Junts clarifiqui què vol, perquè, esclar, parlava el Carles d'ambigüitat i és així. En aquest moment hi ha sectors de Junts que sembla que s'aproximen perillosament a aliança. I aquesta no és la tradició millor del que havia estat, diguem, el pujolisme. En aquest sentit, és bo recordar alguns sectors de Junts què volen. Si volen ser fidels a les propostes que sobre el país, sobre la identitat va fer Pujol, o se senten seduïts per una visió tancada, excloent, minoritzadora i xenòfoba, que és la de Sílvia Orriols. Hi ha aquest debat, però dit això, nosaltres com a Esquerra Democràtica i companys d'Esquerra Republicana entenem que hi ha reptes de país que els hem de fer com més millors. Els hem de fer del bracet de Junts, però també del bracet del PSC. O sigui, hi ha una realitat, hi ha reptes que demanaran la concertació d'alguns consensos. Nosaltres estem oberts a aquests consensos. Cal que els altres, cal que Junts, diguem, ho entengui i també cal que el PSC ho entengui. Perquè si el PSC, per exemple, manté una actitud sucursalista i subordinada davant els interessos del PSOE, això és difícil. Com diem que Junts, si manté una actitud ambigua respecte a aliança, també és difícil. Jo el que crec és que Esquerra Republicana és un partit que té 95 anys d'història, que té el centre de gravetat a Catalunya i que serveix els interessos de la societat catalana i que aquest és el focus. I que perdre aquest focus, doncs, és extraviar-se. I, per tant, nosaltres, modestament, des d'Esquerra Democràtica, estem per reforçar aquest focus, que bàsicament és el mateix que té Euskal Herria Bildu, és el mateix que té el Bloque i que, com hem vist en les últimes eleccions autonòmiques, és el de l'Atxà, el d'Adelante Andalucía i el de totes les opcions que han descobert el Mediterrani, que és que la política que funciona és la que és més a prop de la gent. No crec que sigui un bon negoci per a Esquerra Republicana canviar justament això.